selecció de Mossos d'Esquadra, al Metro de Barcelona, que tots ens en recordem, i va ser una bonica feina i una feina molt eficaç. Necessitem més gent en grups d'aquests d'investigació perquè durant uns mesos la cosa va funcionar molt bé. Per tant, hem de modificar la llei perquè les faltes, és veritat, que no permeten, si no, fins a 4, imputació de delicte, i per tant es deixa la gent en llibertat, que aleshores amb furs i delictes menors l'únic que fan és robar més doncs per pagar la multa que fiquem als jutjats, i això s'ha de polir, les coses s'han d'anar polint, perquè, a més, els habituals són els especialistes en veure quines esquerdes té el sistema, les aprenen de seguida i milloren el seu funcionament. Nosaltres hem de tenir també aquesta rapidesa i fer aquest esforç perquè no tinguem tantes esquerdes i donem un millor resultat. Però és fantàstic que es camini cap endavant i que es coordinin les policies, però no només s'ha de quedar la cosa aquí, en el tema de la coordinació. Jo soc una mica pesada, ja ho sé, però cal, insisteixo. Cal una bona de justícia, sí, també. Sí, sí, està clar. Sí, sí. Ho estic veient claríssim. Si no continuem fent aquest esforç, no n'hi ha prou a portar el delinqüent a la porta del jutjat. I, a més, per les policies pobres, la veritat és que quan posen el delinqüent a la porta del jutjat, com la nostra organització és patètica, doncs han de fer trucs a veure si del jutjat de guàrdia a quin jutjat s'ha repartit aquell procediment, després si no era competent a quin altre jutjat s'ha repartit aquell altre procediment, i els paren bojos, perquè no hi ha manera... Però això és molta feina per als nostres mossos. Brutal, clar, per això si jo sempre proposo coses que permetran... Per millorar la alliberar un munt d'hores de Mossos d'Esquadra, i aleshores no ens passarà que en els pobles petits, doncs no tenen a ningú moltes vegades. Potser arribarem. Hi ha una pregunta sobre coordinació de cossos policials pel senyor Corbet, que diu, creu que hi ha suficient comunicació professional entre els cossos? Ens ho diu el Sergi i el Ton, des de Vilafranca al Penedès. A veure, jo diria que hi ha dues coses distintes. La primera és la que venim fent-hi referència, que és cossos distints, efectivament, que intenten coordinar les seves actuacions. Jo diria que una de les característiques del desplegament d'aquest model d'aquests 25 anys, una, però a tenir en compte, és que em fa l'efecte que no hem acabat d'aprofitar en tot aquest temps l'ocasió que se'ns brindava, ja ha fet una referència en Miquel, amb el sentit de que poguéssim ser capaços de concebir la policia com un sistema més enllà dels cossos i que, per tant, Mossos d'Esquadra, més policies locals, poguessin donar alguna cosa més que una suma quantitativa, sinó algun element exponencial. No vull dir que no s'hagi avançat en aquest terreny, i molt, i com ha dit el conseller, s'arribi a nivells de coordinació operativa important. Però vista en aquesta perspectiva d'arribar a tot Catalunya i d'arribar-hi suficientment bé amb un tractament equànim del territori i de la població, això només des dels Mossos és molt difícil. S'ha de construir un monstre burocràtic que no es podrà construir mai. En canvi, sumant la capacitat dels Mossos més la capacitat de les policies locals per no duplicar, sinó per sumar, home, no vull dir que no ens faltessin efectius, però em fa l'efecte que podria ser, i encara és un repte que crec que es pot abordar, per donar una certa resposta en aquesta necessitat. No, jo he dit que el nivell de coordinació havia avançat, crec que és clar, però sí que absolutament d'acord amb el plantejament. No només estic d'acord, sinó que en aquests moments tenim un avantprojecte d'ahir del sistema de policia de Catalunya, amb la concepció aquesta que deia el senyor Sallarès, de que la policia de Catalunya és Mossos d'Esquadra i policies locals, que estem en aquests moments parlant amb les associacions municipalistes. I m'agradaria que abans de final d'any el govern català pogués aprovar el projecte de llei per remetre al Parlament amb aquesta concepció, perquè Catalunya té 211 municipis que tenen policies locals, però en té més de 700 que no en tenen. I, evidentment, fins i tot la distribució de competències. Què fa que en cada moment, com es relaciona? Tot això és importantíssim, que hi hagi una llei. I, per tant, el que estem treballant, i tenim un avantprojecte de llei fet, que, en definitiva, permeti la implantació i sumar les sinergies que dèieu. Em sembla importantíssim. He vist alguna pregunta, també, en els SMS, que parlaven d'unificar les dues policies, això? No, unificar-les no. Estem parlant d'una llei que digui què fa la policia local, què fa els Mossos d'Esquadra, quines competències tenen, com es coordina, crear un organisme, un consell de direcció del propi sistema,
que hi hagi la Generalitat, que hi hagi els ajuntaments, que hi hagi la societat civil que dirigeixi aquest sistema. Mm-hmm. I només permeti'm dues qüestions molt breus. En relació als recursos. Els recursos, l'esforç que el govern català ha fet i està fent en relació als recursos és extraordinari. Pensin vostès que només el desplegament de Terres de l'Ebre dels Mossos significa, només amb infraestructures i amb material mòbil, 78 milions d'euros. Només això. I només cal veure els mitjans que tenen. És a dir, que hi ha una part important de prioritat de recursos. I el tema de la selecció, no? No és veritat, diguem-ne, que hàgim disminuït el nivell de selecció de capacitats per ingressar Mossos d'Esquadra. El que s'ha produït és que no han ingressat tots els que haurien d'haver ingressat, eh? Però vull dir que hem preferit tenir més dèficit de policies que admetre a tothom perquè per a persones que considerem que no estaven capacitades per ser policies. Mm-hmm. Una pregunta pel senyor Sallarès, el fa el Josep Lluís. Diu, per què quan els Mossos d'Esquadra intervenen s'assemblen tan sovint a la Policia Nacional? Diu, la preparació cultural dels Mossos d'Esquadra els hauria de permetre trobar i interpretar la realitat immediata i el conflicte públic de forma diferent per arribar a identificar-se amb les sensibilitats socioculturals del nostre país. Bé, jo diguéssim, si vostè refereix a la forma d'intervenció de lo que en diem la brigada mòbil o els ARROC, els grups aquests especials... Antidisturbis, suposo, antidisturbis, no? Jo li diria que, tot i que normalment amb un tant per cent molt elevat doncs, d'actuacions, jo crec que són extraordinàriament correctes, jo crec que es podria millorar. I moltes vegades he pensat, i he parlat amb el conseller fa temps, que tindríem molta necessitat de tenir personal molt especialitzat en la interlocució. O sigui, la necessitat doncs, de que els nostres policies coneguin a fons doncs, la realitat de tots els grups que poden tenir-hi algun conflicte. Diguéssim, en molts països del món en els quals hi ha policies especialitzats en el món sindical, especialitzats en el món ocupa, perquè això que n'hem parlat tant, especialitzats en els sectors socials del país, etc. Jo crec que aquí falta una mica de treball. I la veritat és que tot i que les actuacions que he vist, jo sóc un aficionat en això, per al qual m'agrada, igual que aquest historiador amic meu, va a tots els congressos, que és en Joan B. Cull, a tots els congressos doncs, dels partits, jo vaig a pràcticament a totes les manifestacions a veure precisament com actuen els Mossos. I realment sí que és veritat que podria millorar-se. Sincerament, podria millorar-se algun que altre tipus d'actuació, però, a veure, també és molt difícil trobar un altre estil, perquè, vull dir, les policies especials, aquestes que actuen, les brigades aquestes, els CRS, els diferents, tenen una actuació molt semblant, no? Però jo crec que, prèvien això, el pecat ja està fet. El problema que a mi em sembla és que, prèvien això, hi hauria d'haver més tasca d'informació i més tasca d'interlocució, o sigui, conèixer més a fons. Això, en el País Basc, alguna cosa s'ha avançat, tot i que, naturalment, amb l'esquerra versal ha sigut impossible, però, en canvi, en altres sectors, això s'ha treballat molt a fons i, possiblement, jo entenc que la primura d'efectius que hi ha en aquests moments i tantes coses que hi ha, doncs, és més difícil. Però s'ha de fer un esforç perquè el ciutadà percebi doncs, i tingui una percepció de que aquesta policia actua diferent. Això estic d'acord amb l'oïdó. No, em sembla... Estic d'acord, no? Estem fent interlocució i mediació. Eh? És a dir, amb moltes manifestacions, amb moltes mobilitzacions, amb determinats grups, hi ha un esforç d'interlocució i mediació, encara insuficient, però algunes de les... dels problemes que s'haguessin pogut produir en determinats conflictes socials no s'han produït per interlocució i per mediació, alguns molt recents, eh? I serà especialment importantíssim, per exemple...